Ara sí que sí, canvi de llibre. Ara llegiré el capítol, el llibre que llegiré a continuació, que es diu Gaudí i el secret de les tres creus. Un llibre que, per suposat, jo crec que és un dels llibres de la galera que m'apassionaran i a més serà molt interessant. A més de que ja parla de la novel·la, continua la línia iniciada per l'escriptora en dues de les seves obres anteriors, Misteri en el Cruscat i l'enigma de la muntanya santa. Bueno, en aquest llibre apareixeran personatges diferents, però ara veurem de què va el llibre. Canvi de llibre, ara passo del castellano al català, perquè així entenem molt més la llengua catalana. N'hi ha com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11 capítols aquest tindrà el llibre, tindrà 11. Jo vull començar, com ho he fet en el llibre en castellà, començaré a llegir els 2 primers capítols, a veure de què parla la història, perquè si n'hi ha alguna cosa que jo no em pugui tenir, serà una cosa que ja ho diria. Però ja m'ha tranquil·litzo. Començo aquí pel primer capítol. En Bernat estira la visera de la seva gorra groga mentre exclamava: «Uau, això és com les avingudes de les pel·lis americanes». Acaben d'arribar a Barcelona i entren per la xarxa de carreteres que constitueix el nus de la Trinitat. De tot arreu arriben cotxes i més cotxes que volen incorporar-se al trànsit ja excessiu d'aquesta hora del matí. Tothom sembla estar descontent amb la via que li ha tocat. Així doncs, durant uns quants metres sembla que s'hagi organitzat un concurs per veure qui canvia més vegades de carril, la qual cosa converteix la circulació en un espectacle molt remogut. La Xesca, la mare de la Tura, condueix mentre la Tura i en Bernat no desenganxen els ulls d'aquest paisatge urbà tan diferent del seu de la Garrotxa. Els acompanya la Kit, una noia de 13 anys, nascuda a Hong Kong i que havia vingut a passar l'estiu a casa de la Tura per a un intercanvi cultural. Ara, com que ja li queden pocs dies per retornar al seu país, tots s'afanyen a ensenyar-li aquelles parts del nostre que els semblen imprescindibles. Així, després d'un estiu voltant pels Pirineus i la Costa Brava, ara han decidit anar a passar 3 dies a Barcelona. La Kit mira el Bernat amb sorpresa. «Ui, això no és res. Si veieu Hong Kong, els carrers són molt estrets però estan atrapats de cotxes que venen i van i a més moltíssimes bicicletes. Milers de bicicletes i no circulem ni de bon tros amb tanta disciplina com aquí. Allò sí que era un embolic». Es dirigeixen a casa de la Laia, una cosina de la Xesca, que s'ha ofert a acollir-los i a fer-los de guia per Barcelona durant els 3 dies que s'hi estaran. La Laia és mestra i aquesta setmana encara té vacances. Mira, em vaig a una carretera de cotxes i estic amb molt de trànsit. Què faig? No pares, «On dia, tu! Com passen les motos? Te'n surten per totes bandes», diu la Tura al·lucinada. En Bernat s'enjugassa en veure la cara de la seva cosina i les enfiquen motos i motos que l'ataquen per tot arreu. «Brum! Brum! I compte, que per aquí te n'arriba un altre! Brum! I un altre! Brum!» La Tura, que se sent com si estigués envoltada d'un eixam d'abelles i no pas de motos, intenta expulsar-se al passat del seu cosí del damunt mentre la Kit, des del seient del davant, molt divertida, aplaudeix la representació. Sabeu què us dic? La Xesca no desenganxa els ulls dels retrovisors, que per a mi això exigeix més concentració de l'habitual. He d'estar pendent de tot aquest trànsit i a més no equivocar-me de sortida. O sigui que procureu fer menys xivarri per a no desconcentrar-me si no voleu que ens trobem a l'altra punta de Barcelona i haguem de fer mitja volta. L'argument de la Xesca als convents es col·loquen ben asseguts i paren de moure's i de fer barrila. Estan desitjosos d'arribar a casa de la Laia, deixar les bosses i començar el primer dia de turisme urbà. Aviat començarà l'escola i la Kit tornarà a la Xina i les excursions turístiques per ensenyar-li el màxim de llocs s'hauran acabat. Els feia tanta il·lusió passar aquests 3 dies a ciutat que estaven esbarats. És ben cert que la turista és la Kit, però ells, l'estada d'ella, aquí els ha anat d'allò més bé per tornar a visitar alguns indrets que feia anys que no veien i per descobrir-ne alguns que no havien vist mai. El Bernat
Ahir estava tan excitat que va agafar les tisores i jugant primer, va retallar-se una mica el cervell. Després es va anar animant amb el cric-crac de les tisores i en veure la petita pluja de cabells com anava caient des de la pica del lavabo, va decidir continuar. Primer pels costats del cap, al damunt de les orelles, més que res perquè no es veiés tan desigual amb el cervell ja inexistent i a poc va anar pujant. Després ja no es fixava gaire en com en quedava, només tallava i retallava amb l'única il·lusió de veure saltar i voleiar els cabells cap al lavabo. Quan per fi va decidir-se a deixar-lo estar i va contemplar la seva obra al mirall, es va esgarrifar. Els seus cabells semblaven rossegats pels ratolins. S'hi va passar les mans i va sentir el pessigolleig de les puntes dretes en tocar els palmells. Només de pensar en la cara de la mare quan el veiés ja li va venir calor. Però potser podia evitar-ho, si encara hi era temps. La mare només tindria ocasió de veure'l l'endemà al matí a l'hora de marxar. Així doncs va córrer cap al seu armari i va localitzar la gorra de béisbol que la seva mare li havia regalat per anar a campaments a fi que no agafés una insolació. Era una gorra d'un groc llampant, amb visera i amb unes lletres ben grans de tots colors amb el seu nom, Bernat. Se la van provar. Es va mirar al mirall i va pensar, mentre somreia, que l'endemà a Barcelona tindria un turista amb una gorra de béisbol groga. Ara, de tant en tant, en Bernat cerca la seva imatge al retrovisor per recordar-se que tothom el veu com un noi amb gorra de visera. I millor que això, que no el retrovisor cegat que porta a sota i del qual no pot culpar ningú. La seva mare, aquest matí, en acomiadar-se d'ell, i tal com en Bernat ja havia previst, somreia satisfeta en veure'l sortit tan decidit amb la gorra ben entaforada fins a les orelles. Amb la il·lusió amb què ella li va comprar i va fer gravar el nom i tant com li va costar que se la volgués endur als campaments. Però ara fixa't, se la posarà tot sol per anar a Barcelona. Feia cara de pensar. El seu fill té reaccions ben sorprenents. Ja són 9:45 i avancen molt poc, entre aturada i aturada per la ronda de dalt, que encara suportava un volum de circulació molt dens, massa per al gust de la Xesca. Per a la ràdio van oferint puntualment la informació del trànsit, on els recorden que per les rondes s'avança amb lentitud perquè hi ha encara força retenció. Ser els protagonistes d'una notícia que s'està retransmetent en el mateix moment per Catalunya Ràdio, al Bernat li fa il·lusió, si no fos que ja haurien de ser a casa de la Laia i encara són aquí. Finalment, la Xesca es va col·locant en el carril de la dreta i es prepara per sortir de la ronda. Arriben a Gràcia, al barri de la Laia, un barri entranyable perquè és un dels de Barcelona que més transmet la sensació de viure en un poble però amb els carrers tan estrets que no hi ha manera de deixar el cotxe. La Xesca para un moment al davant de casa de la seva cosina, just per donar temps als 3 passatgers a obrir el portaequipatges i agafar cadascú la seva bossa. Com que no veu cap possibilitat d'aparcament, els indica que pugin les bosses a casa de la Laia i que tornin a baixar tot seguit. Ella, mentrestant, farà una volta a l'illa de cases procurant anar bastant a poc i quan torni a passar per allà, espera recollir-los a tots, la Laia també, per anar al zoològic. Mentre l'atura pica el timbre de casa de la Laia, l'envaeix la sensació que l'espera una aventura intensa a Barcelona. Conèixer llocs nous i gent nova sempre l'ha fascinat i Barcelona per a ella és una ciutat amb molts atractius però alhora menys coneguda del que li agradaria. Hi ha anat algunes vegades però no s'hi ha quedat mai a dormir i ella sap que per sentir el pols d'una ciutat o d'un poble cal estar-s'hi alguns dies i algunes nits i poder viure els seus diferents ritmes en les diverses hores. I ja no falta llegir el segon capítol, ens quedem demà llegiré més i ja tenim un primer capítol llegit. Ja està.